venim a celebrar el 15è aniversari dels bastoners de Sant Feliu de Llobregat. I venim a fer tots els balls que puguem. Pues vam pensar que 15 anys, pues 15 colles convidades. I és una data que s'ha de celebrar i ens han dit si volíem ajudar una miqueta i aquí estem. Pues farem un cercavila. I si podem ballar, perquè ja som una mica antics, com ens han dit, si podem ballar, ballarem. I després ens espera un dinar que déu-n'hi-do. Doncs és una activitat tradicional catalana on fem les danses típiques, balls inventats nostres amb cançons populars catalanes que ja existien. Es toca el flabiol a la colla. És una flauta que es toca amb una mà i s'acompanya amb l'altra mà amb el tamborí. No és un instrument que sona molt fort i llavors es poden sentir els cops de bastons i els picarols. Bueno, doncs el seguici va estar molt bé i el ball final a la plaça va estar esplèndid perquè érem 32 bastoners, comptant antics i actuals. Sant Feliu, doncs ja és el segon cop que hi venim, almenys jo, i sempre hem estat molt ben rebuts, sempre tenim gent mirant les actuacions i dona gust venir a actuar aquí. Tots a la colla de bastons. Sí. Van vindre a fer publicitat i vam voler... És una manera de conèixer moltes poblacions de tot Catalunya i també una mica de fer país. I conèixer molta gent. I anem de festa. És molt divertit. Descarregues molta adrenalina. Energia. És energia.